Bé, tornen els Premis Ràdio Associació, la seva 20a edició, i celebrem, a més, els 90 anys de la posta en marxa de Ràdio Associació de Catalunya. Sabeu que aquest any tenim de termini de presentació de candidatures fins al dia 13 de febrer, precisament, el Dia Mundial de la Ràdio. Per tant, ja tardem. Si vols altra vegada poder participar dels Premis de l'Espai de Comunicació Catalans, doncs tens fins aquella jornada, el 13 de febrer, per presentar les candidatures. Recorda, radioassociació.cat, allà hi ha totes les bases. Ens veiem!